Molt bon dia a tothom, què tal, com esteu? Soc Miquel Nebot, assessor d'IBESTIM, i en el dia d'avui vos volem presentar com instal·lar aplicacions de manera centralitzada des de la consola d'administració de Google en els vostres dispositius Chromebook. Vull que vegeu que en el dia d'avui vos estic desenvolupant aquest videotutorial des d'un dispositiu Chrome allà on tenc coberta la sessió d'un administrador d'una consola i a més tenc coberta la sessió d'un usuari que pertany a aquesta mateixa consola. D'acord? Així podrem veure de primera mà quins són els canvis que efectuam en aquest usuari i quines limitacions i avantatges té. Anem a començar. Començarem amb una sèrie de pinzellades sobre seguretat. Per això vendrem fins a aplicacions, serveis addicionals de Google i allò que ens hem d'assegurar, ens hem d'assabentar, és veure si la unitat organitzativa en la qual volem fer feina, per exemple, aquesta meva és unitat organitzativa de test, té deshabilitades un parell de funcions i activades d'altres que són importants. Per exemple, una que hi posarem molt d'interès és volem que l'alumnat tingui accés a la Chrome Web Store, és a dir, li volem donar accés a que pugui instal·lar extensions del navegador, possibles aplicacions i demés. Si és que sí, deixarem aquesta opció com activada. Si no, procediríem a desactivar aquesta funció. A més, hauríem de tenir present dos elements més, com són la Google Play i la Google Play administrada. Fixeu-vos, si volem que tinguin accés a poder instal·lar aplicacions de la Play Store, del Google Play, haurien de tenir activat aquest ítem i molt important és que tinguem també activat per l'alumnat aquest Google Play administrat. D'acord? Anem a veure com ho faríem. Fixeu-vos que la unitat organitzativa mare ja heu vist quina configuració té. Google Play activat, Google Play administrat desactivat i la Chrome Web Store també està activada. Deixeu-me que la trobi. Chrome Web Store està activada. Però si despleguem aquesta unitat organitzativa, podem veure que l'alumnat és un subgrup o una subunitat a dins d'aquesta unitat organitzativa de test, de proves. I aquí allò que he fet jo és venir a la Chrome Web Store i l'he desactivada. No vull que l'alumnat tingui accés a aquesta funcionalitat i a més, també allò que he fet ha estat desactivar Google Play i activar el Google Play administrat. Recordeu que és tan senzill com marcar l'opció que desitgeu i venir a activar o desactivar. Si li pitgeu a heretar, allò que farà serà agafarà els permisos de la unitat organitzativa superior. D'acord? Anem a comprovar a veure si tots aquests canvis els he fet efectius en aquest alumne que està ficat a dins d'aquesta unitat organitzativa de test i alumnat. Anem a veure-ho. Venim en aquest usuari alumne mnebot, vendríem a veure si té accés a la Chrome Web Store. Començarem venint fins a baixarem a baix i mirarem a veure si a la Chrome Web Store hi té accés. Fixeu-vos com us diu que no té accés en aquest servei. És a dir, la primera política de seguretat ha estat activada amb èxit. Anem a veure si té accés a la Google Play. Vendríem i, perdoneu, la tenim aquí, Play Store, pitjarem, té accés a la Play Store, però fixeu-vos que no té cap resultat, que vol dir que ja ha entrat en funcionament el Google Play administrat. D'acord? Anem a la següent passa, que seria anem a començar a instal·lar aplicacions de manera forçada o dins aquesta tenda d'aplicacions perquè el mateix alumne s'ho pugui instal·lar. Anem a veure com se faria. Tanquem aquesta opció d'aplicacions, vendrem fins a dispositius, Chrome, aplicacions i extensions, usuaris i navegadors. Una vegada que som aquí de dins, fixeu-vos que ja mos surt per la unitat organitzativa mare, però jo vendré fins a unitat organitzativa test i en aquest cas, ja per fer-vos de manera més detallada a la suborganització alumnat, vendrem a veure quines són aquelles que tinc instal·lades. Fixeu-vos que aquest alumne pot veure els formularis de Google, les presentacions, el full de càlcul, grups i demés. Mireu, com se faria perquè mos comparegués en aquest Chromebook en concret
qualcuna de les aplicacions que ja estan instal·lades de manera directa a dins la barra de tarees de Chrome OS. Fixeu-vos que és tan senzill com venir i pitjar allà on posa presentacions, allà on posa permetre la instal·lació, vendríem i li diríem, per exemple, forçar la instal·lació i fixar la barra de Chrome OS. Una vegada que hem fet el canvi, haurien de guardar aquests canvis efectuats. Ara mateix això no ho veureu, aquests canvis no se faran efectius perquè funcionin. Allò que haurien de fer és sortir de la sessió de l'alumne i tornar a fer el login o tornar a posar les nostres credencials. Per això ho deixarem com estava, d'acord? Li direm que permeti la instal·lació. Molt bé, idoi. Anem a veure com faríem per poder instal·lar o què podem instal·lar a dins aquests dispositius tipus Chromebook. Venim fins a Signe Més i fixeu-vos que tenim 4 opcions. Podem instal·lar des de la Chrome Web Store, podem afegir des de la Google Play, podem afegir per ID, d'acord? Això és per aplicacions allà on no coneixem, no estan incloses ni dins la Play Store, ni dins el Google Play, perdoneu, ni dins la Chrome Web Store. Per exemple, un desenvolupador tipus, no sé què us he de dir, per exemple, aplicacions de seguretat com a Securely, que el desenvolupador ens hagi passat un ID i des d'aquí el puguem instal·lar. Bon, en faré una petita demostració. I després, per totes aquelles aplicacions més novedoses, en versió beta, o que definitivament no estan a dins un dels 12 serveis predefinits, podríem instal·lar mitjançant un URL. Anem a començar amb una cosa molt senzilla. Anem a començar afegint una aplicació de la Chrome Web Store. Pitjarem damunt el botó de les aplicacions, vendríem aquí, vendré a cercar per aplicacions i, per exemple, si jo volgués instal·lar, deixeu-me calcular, per exemple, que volgués instal·lar Canva en el meu alumnat. Li diré seleccionar i una vegada que el tenim marcat, recordeu que estem a dins la subunitat organitzativa alumnat, li dic que permeti la instal·lació d'aquesta aplicació. No li diré que la permeti, sinó directament allò que li diré és que forci la instal·lació d'aquesta aplicació en el meu alumne. D'acord? Li pitjaré guardar. I si no hi ha res de nou, en qüestió de segons o de minuts, el nostre alumne tindrà disponible a dins del seu Chromebook aquesta aplicació de Canva perquè hem forçat la instal·lació de la mateixa. D'acord? Anem a veure si canviem d'usuari, tot i que és el mateix Chromebook, i ja veureu com ho podrem veure directament, pitjam a damunt el botó de les aplicacions, fem pujar i mireu com ja de manera directa ens compareix aquesta aplicació de Canva. Sí? Fantàstic, idoi. Anem a continuar, idoi, en la segona opció, que seria instal·lar des de Google Play. Una cosa, abans de que se me passi, si volguéssim desinstal·lar una aplicació en concret, és tan senzill com marcar-la, venir a damunt la paperera i tirar-la. Una altra cosa seria si vengués des d'una unitat organitzativa superior. Si fos el cas, primer s'hauria de desinstal·lar de la unitat organitzativa mare per tal de poder instal·lar o desinstal·lar aquesta aplicació. Anem a veure. Tancam aquí, pitjam el botó de més i pitjam a damunt Google Play. Una vegada que som aquí de dins, anem a veure quina aplicació podríem instal·lar en el nostre ordinador, que fos una aplicació d'Android. Per exemple, anem a posar lector de PDFs Adobe Acrobat Reader. Pitjarem seleccionar i fixeu-vos que ja la tenim aquí. Li deim que volem permetre la instal·lació. Ara vos mostraré com funciona. En vez de forçar-la, li direm que la volem permetre en aquesta instal·lació. Fixeu-vos que l'icona, deixeu-me que llevi això, l'icona canvia si és una aplicació de Chrome o si és una aplicació d'Android. Anem a veure si la trobam. Fixeu-vos que té el muñeco aquest amb les dues banyetes, que és el logotip o la mascota d'Android. D'acord? Bé, li deim que aquesta aplicació la volem permetre. Què ens passaria en aquest cas? Anem a veure a dins el nostre usuari. Farem clic a la caixa de les aplicacions, obrim, venim cap a la Play Store, veiem que no tenien res, però si cercam aquí dalt i escrivim Adobe,
fixeu-vos com ja la tenim disponible, ben igual que d'altres aplicacions que havia fet proves fa un momentet. Pitjam a damunt Adobe Acrobat, pitjaríem Instal·la i estaria pendent d'instal·lació i una vegada que s'hagi descarregat a dins del nostre ordinador ja la tindríem disponible. Fixeu-vos que són 64 megas i una vegada que hagi acabat ja estarà a dins del nostre calaix d'aplicacions. Recordar-vos que en la mesura d'allò possible confieu sempre en les aplicacions de la Chrome Web Store, ja que estan 100% optimitzades pels ordenadors Chromebook. Les aplicacions d'Android ens poden trobar en qualsevol tipus d'entrebanc a l'hora de fer-les servir. Molt bé, idoi, anem a fer una passa més enllà, anem a veure com faríem ara per instal·lar una aplicació si senzillament coneguéssim el seu identificador. Se pot donar el cas que d'una base de dades en concret de la Chrome Web Store coneguem senzillament l'identificador d'una aplicació. Com ho faríem? Mireu, vos he obert un exemple. Si jo volgués instal·lar aquesta extensió de navegador, que és el traductor de Google, sí? Què faria? Fixeu-vos, totes les aplicacions de la Chrome Web Store funcionen de la mateixa manera. chrome.google.com, Web Store, Detail, el nom de l'aplicació i a continuació, després de la barra inclinada, aquesta sèrie de lletres fins a arribar a ser interrogant, això seria l'identificador d'aquesta aplicació. Se pot donar el cas que tingueu senzillament aquest nom. Per això vendríem a gestió d'aplicacions, pitjaríem el més, els 9 botonets, botó a la dreta i enganxaríem. Des de on hem agafat? Des de la Chrome Web Store o des d'una URL personalitzada? És d'aquí, en aquest cas. Li diré guardar i com podeu veure, automàticament ens ha detectat que és el traductor de Google i jo en aquest cas, perquè vegeu una altra opció de política d'instal·lació, li diré que la forci i la fixi a la barra d'eines del navegador. Ara vull que vegeu, deixeu-me que vos ho mostri, que aquest alumne no té cap extensió en el seu navegador. No té res fixat. Per això anem a veure com funcionarà si li forç la seva instal·lació i la fix a la barra d'eines. Li diré guardar, deixem que passin uns segons, i ara, en teoria, quan canviem d'usuari i venguem a l'usuari alumne Miquel Nebot, fixeu-vos com mos acaba de comparèixer aquesta extensió del navegador, aquest traductor de Google. Fantàstic! Anem a acabar ara amb una opció una mica més avançada, que seria instal·lar des d'una URL en concret. Fixeu-vos, fins no fa molt, el software de Cramble, no sé si el coneixeu, és per poder programar, d'acord, per el tema de la programació i la robòtica educativa, per programar les plaques microbit. Fins no fa molt, ara ja tenim una versió, malament sigui beta, a dins la Chrome Web Store, havien de venir fins a la seva pàgina, fer scroll fins a l'opció de Chrome OS i en el seu enllaç pitjàvem el botó a la dreta i li dèiem copiar l'adreça de l'enllaç. Sí? Veníem fins aquí i és tan senzill com bolla del món i enganxar aquesta adreça. Com podeu veure, ara no té sentit ja que ve directament de la Chrome Web Store. Pitjaríem guardar i automàticament podríem fer les mateixes opcions que hem vist en els altres tipus d'aplicacions. Perdoneu, podríem forçar la seva instal·lació, podríem forçar i fixar a la barra de tarees de Chrome o podríem fer que no estàs instal·lada. D'acord? Bé, idoi, això és tot pel que fa a la instal·lació centralitzada d'aplicacions des de la consola d'administració de Google. Moltes gràcies i ens veiem en el proper vídeo.